Un dels actes més originals de la Festa Major de Sant Cebrià de Vilafant és la baixada de carretons. Aquest any s'ha celebrat la segona edició, amb una vintena de curiosos vehicles. La concentració s'ha fet a la piscina, on els participants posaven a punt les seves màquines. Quadrigues romanes, un papamòbil, autos de xoc, avionetes i fins i tot un tren d'alta velocitat han participat en aquesta cursa cronometrada. S'han fet dues baixades i s'ha premiat el carretó més ràpid, el més ben dissenyat i la millor posada en escena. Per això els conductors i els seus acompanyants anaven perfectament ambientats. El recorregut s'ha fet des de la piscina pel Passeig dels Oms fins a sota del pont de l'autopista, a tocar l'Ajuntament.